A l'estar a l'Emili jo estava a la telefonia i no havia anat gaire al desert. I antes de llicenciar-me dic, si surt alguna patrulla, m'agradaria anar-hi a veure algú. I un dia va sortir un comboi pel desert i em vaig apuntar. Però quan es va apuntar un xòfer recluta que no sabia conduir, em vaig esborrar automàticament. El tinent, per A o per B, es va enterar que em havia esborrat perquè el conductor era recluta i com que era una patrulla d'un mes, va dir, ui, doncs aquest no li posarem, i el va canviar. I van passar uns dies i a cap de 3 o 4 setmanes es tenien de portar els legionaris que havien jurat bandera a la Llun i va tindre que sortir un cotxe de ràdio. I com que no hi havia cap soldat, em va tocar a mi sense ser voluntari i el xòfer, el que jo no hi volia anar-hi, li va tocar amb ell. Sento que venia d'operador, li vaig dir, escolta, si aquell conductor no, pots conduir... Diu, ja n'has tallat un? Dic, jo... I el sergent em va dir, no et preocupis que conduiré jo a la meitat del camí. I bueno, va sortir el comboi cap a la Llun, anaven 20 camions de legionaris, i anava al cotxe, diguéssim, de jefe del comboi, i a darrere anàvem al cotxe ràdio. Resulta que el dematí anem a marxar a les 4 de la matinada i quan es veia aclarar el dia i es veia començar a sortir el sol, el jefe, el guia, li va dir al sargento que tenia que parar, que tenia que resar a l'A. I el sargento va dir, aquí no es para, aquí es tira endavant. El guia els va anar guiant d'una manera que han quedat tots encallats amb un arenal. Mentre anaven traient els camions, el tio va resalar, es va fer un té, va fer foc i llavors anem tirant endavant. Va ser un comboi molt problemàtic, hi havia un camió que s'avaria cada 2x3, nosaltres, el cotxe de ràdio, teníem que adelantar tots els camions per parar el comboi i amb una de les parades, amb un dels adelantaments, el cotxe va passar per una pedra i va estallar el cotxe. Resulta que vam tindre que anar tota la sant dia i tota la santa nit i l'endemà fins al migdia que no anem a arribar, enganxats en un camió anar tragant pols. Diu això per poder veure el desert. I aquí no es va acabar, perquè llavors a la nit, quan es fosquejava, el guia volia dormir. Deia que ell de nit no es veia. I el jefe del comboi, el sargento, va dir no, hem de tirar. El va posar darrere un camió i anar tirant de nit. I sort que estàvem a punt d'arribar al Cabo Bojador i es veia el faro i llavors anem poder arribar fins al Cabo Bojador i llavors ja hi ha carretera asfaltada i anem poder arribar amunt. Aquesta és la història.